ja no et porta president. I no, és que no me'n recordo com... És igual. Hola, Fa bona massa nit. temps, senyor. Fa massa temps que no gravàvem. Hola, amic Marc, com estàs? Feia molt de temps. De fet, ara pensava que jo crec que ni coneixeu la meva nova habitació ni la meva nova casa. No, és molt probable. Jo hi he estat, això sí que és El veritat. 50% dels oients, el 50% dels oients la Que, coneixen que deuen ser dos. personalment. Deuen ser Més dos. que res perquè en devem tenir dos. Com estàs, En amic devem Marc? tenir dos i l'altre viu amb mi. Ah, perfecte. Estàs bé? Bones tardes, bons dies, bones nits. Tutto bene, tutto bene. Tutto bene, tutto Tutto bene. bene. Perfecte. Va, anem a explicar una mica... Tio, ja estic espessito, Ja t'aviso. Sí, de moment m'estàs tallant, vull dir, no passa res. Anem a explicar una mica què farem en el dia d'avui. 11:43 del matí d'un dissabte, un bonic 12 de març del 2022, està nevant a fora, però no passa res, tot ho farem. Avui parlarem, amic Marc, de Aquí el Barça Galatasaray 0-0. Ens imaginàvem una pallissa descomunal. Ens la imaginàvem. Tots ho teníem bastant clar, de que el Barça Se guanyaria. la imaginava fins i tot Domènec Torrent. Per això. Però no va ser així. No va ser així. Curiosament, atzars de la vida, vam quedar 0-0. Què va passar? Analista del futbol, amic Marc. Analitzen una mica el que va passar. A veure, l'analista del futbol només pot analitzar com a tal la primera part perquè la dictadura capitalista em va obligar a treballar. Ah, Però- putada. Saps? Jo també em vaig petar la primera part. Mira, a la segona part, espero que això no ho vegi ningú, de la feina estava veient la segona part mentre es donava el ressupó, anava mirant amb el mòbil al partit i tenia un dels usuaris, un cabroncete, que sabia perfectament que la ràdio anava bastant més adelantada que la imatge. I anava dient tota l'estona quan jo m'emocionava: tranquilo, Marc, que ara no marquen. Tranquilo, Marc, que mamón, que ara va al palo. que mamón. Tranquilo, Marc, que tal. I jo, mamón. Pots callar? Jo no sé si ho he explicat mai. Puc explicar una petita anècdota? Em deixes? No, Sí. canviem de secció. No, mira, fiqueu-vos tots en situació. Barça-Madrid. Barça-Madrid. Bar xino de sota casa de Barcelona, te recordes? Ui, tant. Vale. L'escena és aquesta. Convido a tots els meus cosins a fer pinya a veure el Barça-Madrid al xino de sota casa. No acaba bé. Llavors, en aquell moment, el meu cosí es demana una sopa miso al xino de sota casa. Crasso aquesta me la error. vas explicar, és molt bona. Crasso error. No És es molt pot demanar mai una sopa miso en un bar xino de sota de casa de qualsevol de vosaltres. Mai. Mai. Bueno, la cosa ja començava malament. Nosaltres estàvem en una taula i a davant teníem un senyor gran amb uns cascos ficats, amb la ràdio ficada, per lo que vam entendre. Comença una jugada, Ter Stegen la passe a Piqué, posem per cas, i el tio canta ¡Gol! És com, ¿cómo? ¿Cómo? ¿Qué está pasando aquí? ¿Qué está pasando aquí? És que aquesta gent l'hauríem d'enviar a Kiev, tio, t'ho juro, Home, l'hauríem d'enviar a Kiev. Això no es fa. Això no es fa. Clar, acaba la jugada, Piqué la passe a no sé qui, aquest no sé qui la passe a no sé qui, xute Messi, gol. Tio? No? Ah, hòstia, saps quin hauria de ser? Un imbècil? A part d'això, però saps quin partit hauria de ser? Podria ser any 2017, any 2017, el dia de Sant Jordi, que el Barça va guanyar el Bernabéu 2-3 i Messi va marcar el minut 93? No ho crec. No ho crec, perquè jo estudiava a Barcelona, imagina't si fot temps, això. Total. Ui, llavors, però a 2007 pot ser, tio. A 2017. Vale, jo havia entès 2017. Sí, No, 2007 sí. sí, por eso. Sí, podria ser. No, Consell... 17. No, 17 jo estava visquent a Andorra ja, tio. 17, Estaves 18, visquent a 19, 20, 21, 22... Sí, jo estava visquent a Andorra. Però Bueno, el caso. Però tu t'anaves, no? El caso. Si algun dia us passi això, des de la terrassa us podem aconsellar que agafeu aquesta gent i li foteu al cap a la tassa del vàter.
és una recomanació que fem des de la terrassa. O Llavors. li doneu una bandera de Rússia i el poseu a qualsevol plaça turística de la vostra ciutat. Per exemple. Segur que no s'ho viu. Llavors, què va passar en aquest partit Barça-Galatasaray? Explica'ns-ho, amic Marc. Era una pressió molt alta. No hi va haver pressió alta. No hi va haver pressió. Si no van fer res, van estar allà a la defensa i no van fer res. Era una pressió alta, no? L'equip no li sortien les jugades. Jugábamos bien, però marcàvamos. En Messi no va córrer. En Messi no el vam veure. Tio. Luis Suárez va estar desaparegut. Neymar tenia un... No era el seu dia. No era el seu dia. Estava junt amb el seu amic Digne amb una lesió al pubis. Sí. Al pubis? Ah, no, era Artur Melo, el de la lesió. Sí, era Artur Melo. Era Artur. Disculpes per en Lucas Digne. Sí. Hòstia, saps què? Lucas Digne, molt jajas, però ara està sent considerat un dels millors laterals. Ho està rebentant bastant, Ho està rebentant bastant. Ho està rebentant molt a l'Everton. Teniu el capítol de Lucas Digne, us el ficaré per aquí dalt. Aquí. El caso. Aviam, millor del partit, Adama Traoré. Salut, germà porc. El millor del partit, Adama Traoré. Pot ser? Podria ser. És que podria ser. Va ser el més desequilibrant. Podria ser Adama Traoré. Què hem de dir? Podria ser Adama Traoré perfectament. Què n'hem de dir de dos... Mira, tinc dos jugadors que vull la teva opinió. Ousmane Dembélé i Ferran Torres. Analitza'm una mica. Ousmane Dembélé, jo crec que encara segueixo sent l'únic culer del Camp Nou que pita tota pilota que toca. Ben fet, em sembla bé. No vull saber res d'aquest senyor. Em sembla bé. És que ens oblidem molt ràpid, tio. Ens oblidem molt ràpid. És que tenim una afició. Ui, ara m'estàs anant a càmera lenta. És així, tenim una afició de merda, hòstia. Bueno, perquè som així... Ara ja està. Tenim una afició de merda. Perquè, tio, és que ens oblidem molt ràpid de les coses. Ai, ens fot un golet contra l'Atlètic Club de Bilbao. Ai, Dembélé. Aneu a la merda, home. Primer és l'escut. Una mica més d'orgull, hòstia. Ja, però no creus que estem tan faltats d'algo diferent que veiem Dembélé i ens emocionem? No. No? Vale, no. Perfecte. Siguiente. No. Ferran Torres. Prefereixo no classificar-me per Champions abans que estigui Dembélé. Sí? Ja ho he dit. Ja ho has dit. Ara queda dit, Ja ho he dit. Queda dit i quedarà publicat. No, ara canvia la secció. Ferran Torres. Canvia la secció. Ferran Torres. Què hem de fer amb aquest noi? Un jugadoràs. Sí, però no ho està demostrant. Aquest tio és una puta bèstia. No ho està demostrant. Això Luis Suárez va tardar 6 mesos. Luis Suárez va tardar 6 mesos en marcar un gol amb el Barça. Estem d'acord que pot ser molt bo, però que no està demostrant la seva qualitat ara mateix. Estem d'acord que se'ns ha tallat. Vale. Ara mateix no està demostrant la seva qualitat. Sí, la seva qualitat l'està demostrant. Pot ser que ens imaginéssim que arribaria aquest tio i ens fotria 3 gols per partit? Aquest podria ser el problema. Però perquè això som mig subnormals. Però aquest tio és una puta bèstia i és molt bo. Vale, mira, jo faria una cosa. Aquest xaval el deixem en reserva, el tenim amb un parèntesis, amb una bombolleta, i d'aquí uns dies, digue-li setmanes, tornarem a parlar-ne. Quan hagin passat uns quants partits, tornarem a veure. També et dic, perdona, jo també vaig dir que André Gómez seria una puta bèstia i que seria el futur pilota d'or. I ara mateix, sincerament, no saps ni on juga André Gómez. Buf, aquí va ser un visionari, Aquí vam ser visionaris, noi. Ei, el xaval era bo. Era bo. Va arribar al Barça, de cop es va transformar en un paquetat, i bueno, com passa amb tots. Vale, sí que hi ha un que m'agradaria comentar, que és, o almenys
a mi la sensació que em dona, ojo, el comentari de qualitat seria, ojo, cuidao amb Adama Traoré. Aquest seria el meu comentari de qualitat. Adama Traoré, un tio que t'agafa el cap, et fa així i te l'arrenque. És espectacular, això. Mira, el partit contra l'Atlético de Madrid, el Camp Nou, el que vam guanyar 4-2, al principi del partit, parlo un minut, dos, por ahí, Adama Traoré fot una entrada o un empujón a Carrasco, i Carrasco es queda al terra mig l'elo, allà, i tot el Camp Nou, xiulant-lo, dient-li, va, exagerado, hijo de puta, tal. I jo pensant, a veure, Adama Traoré et fa així amb el dit, i t'ha matat. Sí, aquell tio... O sigui, el teu cap, el cap que veieu aquí, el cap d'aquí i entra dintre del bíceps d'Adama Traoré. I mira aquests cabeçon, pues hi entraria. Sí. Ojo, Adama Traoré, jo crec que ens sorprendrà. Va marxar d'aquí el Barça sent un enclenque, perquè realment era un enclenque, i ha tornat sent un puto jugador de futbol americà. No era un enclenque, era un xaval de 17 anys, tio. Sí, però vull dir, era enclenquillo. Sí, no, això sí. Enclenquillo. Vale. Saps a qui em recorda? No, a Thor. A Thor però en negre. No. Multiverso. Ui, Thor s'ha tornat negre. Aquí? ¿Y si Thor fuera negro? L'actor de la Milla Verde. Ah, sí, el que es va morir. Aquell es va morir. El Michael Clark Duncan. No sé si es veu. Sí, una bèstia parda. Una bèstia parda, aquest tio. Sí. Pues aquest és Adama Traoré. Aquest podria ser perfectament Adama Traoré. I a més que el personatge era igual de bonachón que Adama. Es veu que Adama és un bonachón. Es veu que és bonachón. Sí. Vale, dit això... El cabron, saps on viu? A l'Oppi, segur. No, dit això no, deixa'm dir on viu. No, però que jo sóc el director del programa. Jo organitzo com van les seccions en aquest programa. Quan em canso... Collons, el director del programa. Quan em canso d'escoltar-te, canvio de tema. And the Oscar for the best director of the picture 2021 is for Miquel Giró Canturi. La bandereta d'Andorra. Quiero dar las gracias a mi familia. Bueno, com fan tots aquest. Gracias a mi familia que me han apoyado desde el primer día. Sí, pero ¿por qué no tiene que decir con acento argentino, papá? Sí, no sé per què m'ha sortit amb accent argentino. Bueno, és igual. Volies afegir alguna més sobre Adama Traoré? Sí, Leo. Vale. Volies afegir... Ui! Que viu al barri de la Torrassa de... Ara en parlarem de Leo i companyia, perquè... Vale, sí, Déu-n'hi-do, també. Sí. Però abans de passar en aquell tema, em deixes passar a que parlem de la tornada? Galatasaray Futbol Club Barcelona a Istanbul. Parlem de la tornada. Vale. Sí. A més, tinc una secció preparada. Exacte. Tens alguna per explicar-nos sobre Istanbul, Galatasaray? Recordeu que al Galatasaray hi juga Arda Turan. No ho oblideu. Arda Turan. Actual jugador del Galatasaray. Està gordo com un berro, aquell tio. Del Galatasaray i de la presó d'Istanbul també. També. Perquè va entrar amb una pistola en un hospital. Això és de juzgat de guàrdia. Això no es pot permetir. Vale. Tens alguna a dir-ne sobre Istanbul o el Galatasaray en si? Istanbul, tinc una secció preparada de curiositats sobre Galatasaray. Vale. Em deixes presentar la secció? Bueno, música d'intro. Pam. Tio, parèntesis, com mole a l'himne de la UEFA. Com mole. Ah, sí, està guapo, Mole bastant. Sí, està guapo. Mole bastant. Sí, està ben parit. Dit això, tanco parèntesis. La secció de curiositats del mar. La secció de Magi. No, la secció del Marc. Hòstia, ja ens agradaria més estar a la sotana, la mare que em va parir. Ens haurien de convidar algun dia. Mira, ens haurien de convidar. Jo crec que ens hauríem de convidar nosaltres. És igual. Els pocs oients que estigueu escoltant aquest vídeo i aquest podcast i aquest tot, us demanem
tant Segurament cap. jo com el Marc, que els hi foteu la turra als de la sotana fins que ens acabin convidant els dos, si us plau. És una petició que des de la terrassa us fem. Gràcies i bona nit. Petició del Marc. popular. Secció del Marc. La secció del Marc. Galatasaray, bonica ciutat que no existeixes, i dic que no existeix perquè tots els que estem aquí presents ens pensàvem que era una ciutat i no. No és una d'Istanbul. ciutat. Què vol dir Galatasaray, ho saps? No. Galatasaray, ciutat de rius, ciutat de mar. Ciutat que no existeixes i està present amb el més etern dels fantasmes, com aquell jugador que va entrar en una pistola a un hospital. Arda Turan, tu també li vas llançar una pilota al Linier. Tu, que li vas llançar al banderí, també al Linier. Què et passa amb el Linier, Arda? Arda, Quin problema aquell Linier tens? té família. Aquell Linier és maco, és agradable, és una persona com tu. Per què li fas això al Linier? Galatasaray, ciutat que no existeixes, ciutat fantasma, que s'ubica entre Europa i Àsia, entre el riu Bòsfor i el Mar Negre. Curiositat número 1. Curiositat número 1. Istanbul, de Galatasaray, ciutat coneguda i que ningú se'n recorda. I diem això perquè a que no sabíeu que era Constantinoble. Curiositat número 2. Curiositat número 3. Galatasaray, ciutat fantasma, que ningú se'n recorda de tu, menys quan diem Constantinoble i quan diem Arda Turan. Vosaltres sabíeu que Arda Turan tenia 2 gats, un home i una dona. Es van estimar, es van fotre-follar i ara tenen un problema de sobreexplotació de gats? Doncs sí, a Galatasaray et pots trobar gats com coloms i rates aquí a Barcelona. I quan diem rates no volem dir de Colau. Volem dir turcs. Què? Res, és igual. Era un comentari molt racista que és millor obviar. I Galatasaray, ciutat que té el 3è metro més antic del món. Aquesta dada estava malament, perquè és el 4. El primer metro més antic del món es va fer a Glasgow. Curiositat número 4. I que és on va néixer l'Erdogan. Ja està. Acabant la secció del Marc. Tararà. Vale, acabada la secció del Marc Curiositats d'Istanbul, en la qual, recordem, podem fer un petit recordatori. Curiositat número 1, Galatasaray no és una ciutat. La ciutat és Istanbul. Curiositat número 2, Istanbul és la ciutat que està entre Europa i Àsia. Curiositat número 3, a Istanbul hi trobareu més gats que palomes a Barcelona. Curiositat número 4, ja no me'n recordo. I curiositat número 5, és la ciutat natal del gran ministre Erdogan. Gran demòcrata. Que grande. Gran demòcrata. I gran polític. I gran polític. Una bona persona. Sí. Més Erdogans ens faltarien aquí. Ei, s'acabaria la tonteria. Més Erdogans. Putin ja començaria a córrer. Tu amb qui creus que... Quin equip anirà l'Erdogan? El Galatasaray. No, tio, entre Kiev i Rússia. Entre Ucraïna i Rússia. Home, era bastant lògic que un partit Galatasaray-Barça, Erdogan és amb el Galatasaray, no? Bueno, no vull ser jo, no em vull apressurar amb la resposta. A veure, escolta. Poder el xaval és del Besiktas. No ho crec perquè Arda Turan és bastant amic d'Erdogan. Llavors, que per allà hi deu haver marro. Jo crec que Erdogan deu anar amb Putin. Jo crec que sí. T'has quedat cortado, amigo Marc. Espera.
Faré una informació nostra analista de política exterior. Vale. Minutos musicales. Minutos musicales. Aquí amb Sé el morir, vídeo. sé viure, Fem un tall. sé fer pondre el meu son, sé fer mal soc de vidre, soc guspira, estel i carícia, faig del drama 3 muntanyes, faig allò que tots esperen, faig roures branques tendres, soc l'ardor amb l'herba seca, i és quan dormo que hi veig clar, ets la brisa i la marea, soc com taronges del Canà, soc tardors i primaveres. Hem acabat els minutos musicales, perquè el Bodan Paulete no està. Vale, perfecte. És igual. Vols... Què prefereixes? Segurament va amb l'equip Putin. És molt probable. Vols que analitzem... Perquè ja ens estem passant una mica del temps acordat per la productora. Llavors, vols que analitzem el PSG... No, el Real Madrid, Paris Saint-Germain? T'interessa? T'interessa? A mi no m'interessa una merda, però trobo que sí, es podria... aquí pot haver una impopular opinion. Es podria fer. Què en penses? Va, comencem. Espera, 12 i 4 minuts del migdia d'un bonic 12 de març de 2022 escoltarem les reaccions de Marc Coll parlant sobre el Real Madrid PSG. Endavant, amic Marc, corresponsal a Barcelona. Anàlisis no de 10 callado, segons. Espero que sigui la primera i última vegada a la meva vida que estic content perquè el Madrid guanya. Tu anaves amb el Madrid. No. O sigui, no pots llançar aquesta bomba, mira, parlant de Putins i de més. No pots llançar aquesta bomba i deixar-ho així. Vull dir, m'has d'argumentar una mica la resposta. Endavant amb l'explicació. A veure, jo òbviament anava amb el PSG perquè sempre s'ha d'anar en contra del Madrid, pot ser? Jo sempre el que dic, no? Primer antimadridista després del Barça. Però he de reconèixer que amb els 2 gols de Benzema en un minut, és que s'ha de ser malparit, S'ha de ser malparit, També t'ho dic, És que va ser desesperant. Va marcar el tercer Benzema i és que tinc testimonis aquí que és que vaig dir, és que us ho mereixeu per fills de putes, tio. I quan va acabar el partit vaig dir, aneu a la merda, aneu a cagar, i és que ja us està bé, tio. I després que vagi al Bayern i li foti 5 gols al Madrid. Però, tio, hòstia, és que tanta ràbia el puto PSG. El PSG és un equip que hauria de desaparèixer. No porten res al futbol. No, realment no, perquè quan se l'han de jugar, que realment en aquests partits en els quals se l'han de jugar, sempre fallen. És a dir, jo estic d'acord que el PSG, quan jugaven allà al Parc dels Prínceps, va jugar molt bé. Va fer un molt bon joc, no va deixar jugar al Madrid. El Madrid no jugava res. Molt bé. He escoltat diferents comentaristes esportius, periodistes, dient no, el Madrid va fer el partit que volia fer, perquè els va mantenir a ratlla. No és veritat. El Madrid no volia jugar això, a lo que va jugar a la nada. No volia. En canvi... No, i ojo, la primera part al Bernabéu tampoc vam jugar res, el Madrid. No, si és que és això. És la cagada de Donnarumma, la cague Marc Benzema i aquí ja està. És com donar-li metge al Madrid. Jo això ho vaig dir en un programa. Donnarumma no és ni top 10 mundial, és que no sé què la gent collons li veu a Donnarumma, és que no és un bon porter, és que no és ni el millor porter del PSG, és que Keylor Navas li dona 3.000 voltes. Sí. El que passa que Keylor Navas té l'edat que té. Però, tio, Keylor Navas no la cagava, aquella. Keylor Navas no la cagava. Clar, si tu li dones una miqueta de corda al Madrid, ja està, s'acceleren. I te'n foten 3 amb 5 minuts. Ja està. O sigui, el tercer gol és de ser patètic, perquè s'ha de ser patètic que només sacar la caguis, te la robin, contra marquen.
És de juvenil, tio. És de juvenil. És que... En tots els meus respectes cap a juvenils, però... És d'equip petit. És d'equip petit. Però bueno, Llavors, tio, això ja sí. va bé, perquè això demostra que per molta pasta que tinguis, mai aconseguiràs fer un bon equip. Clar. No, estic d'acord, No faràs un bon equip. Estic d'acord. Llavors, sabent això i havent analitzat una mica el que va passar, que el PSG la va cagar, va fotre una petxofriada de cal collons, què creus que passarà ara en el PSG? Creus que hi haurà canvis? Que es quedarà tot igual? Que serà una mica com amb la remuntada del... Espera, amb la remuntada del Barça que es van petar a Emery i tot seguirà igual? Què creus que pot passar? Bueno, jo crec que Pochettino va crevar la seva pròpia tumba. Vull dir, ell mateix. No crec que Messi se'n vagi aquest any, més que res perquè Mbappé està molt clar que se'n va. Tu creus? Que va ser el que patirem l'any que ve. Sí, no, i tant. Sí? Està fet. És que el que patirem l'any que ve Mbappé. Jo, tio, escolto a tot arreu que està fet, però tampoc no ho veig tan claríssim. Aviam, després de la desfeta del PSG sí que és veritat de que no crec que l'Mbappé es quedi. No ho crec. No, ja t'ho dic que no. I aquest tio és una puta bèstia. Vull dir, aquest tio amb 2 anys serà pilota d'or. Sí. No, el Barça pillarem com a amicos, eh? I fins i tot no t'estranyi que ho sigui aquest any, eh? No, han caigut bastant aviat, a la Champions. Ja, però l'any passat el Messi tampoc va fotre res al Barça i va guanyar la pilota d'or. Ja. Bueno, per la Copa Amèrica. Ja. Ve un mundial. Aviam, que jo poder no li donaria a Mbappé aquest any. Jo li donaria a Lewandowski. Tu vas veure el partit? Tu vas veure el Bayern? No, vaig veure el Liverpool. Jo vaig veure el Bayern, era un chorreo. Són tan superiors. Qui era? Era el Leipzig. El puto Leipzig. Era el Leipzig. Però igualment, a l'anada, el Leipzig van quedar, no sé si 0-1 o... 0-1 o 1-1, sí. Algo així. I, de fet, es deia que el Bayern estava bastant fumut, que no estava en el seu millor moment. Home, per no estar al seu millor moment els en van carregar 5 gols, eh? Ojo. Llavors, Ojo, també no ens encardin 5 a nosaltres dijous, eh? Qui? El Galatasaray. Ojo que el cap de setmana aquest no l'altre tenim clàssic, eh? Sí, o sigui, ara ens espera Osasuna demà, sí? Galatasaray dijous i Madrid-Barça diumenge. Ah, és diumenge. Vale. El qual també podré veure només la primera part, tio. Vaya putada. Vaya putada. Pues sí, home, la setmana que ve haurem de fer programa, eh? Sí. Haurem de fer programa, el podríem fer... Crec que s'hauria de fer divendres o dissabte. Exacte, el podríem fer o divendres o dissabte, així repassem el que ha sigut Osasuna, Galatasaray i preparem ja el que serà Madrid. Juguen al Camp Nou o al Bernabéu? Bernabéu, oi? Bernabéu. Arriben a jugar al Camp Nou i em demano festa, tio. Quina sensació tens? No, jo crec que el clàssic el guanyarem. Sí? Sí, jo crec que sí. Tinc bastant... Jo crec que depèn... Por cabeza que sí. Jo crec que depèn de la reacció del Madrid amb el que haurà sigut el PSG. És a dir, ara estaran molt crescuts. És un equip que està molt crescut. Ara estarà molt crescut, eh? No, el dilluns és Mallorca-Real Madrid, el rebentaran. Jo tinc la sensació que el rebentaran. El Madrid té la setmana neta, perquè no té Champions. Nosaltres tenim Europa League. Tenim Europa League, que és final. I ojo com arribarem al cap de setmana, eh? Jo no ho tinc pas tan clar, eh? Mira, òbviament, si hem de perdre algun dels partits, que sigui contra l'Osasuna o contra el Madrid. Sí, no, evidentment. I lo que hay. Mira, ahir vaig estar mirant l'Atlético Cádiz. Mira si m'avorreixo jo. Ahir vaig estar mirant el partit i l'Atlético està molt, però molt malament, eh?
Molt malament. Sí? Van guanyar, però no van fer res. El primer gol, cagada del porter. Una mica com lo de Donnarumma. Ledesma la passe, li passe directament a Joao Fèlix la rebenta. Però, a part d'això, l'Atlético de Madrid no va fer absolutament res. Jo crec que el Barça quedarà tercer en Lliga. Sí, no. Jo crec que sí. Jo crec que quedarà segon. Per sobre del Sevilla. Tu creus que punxarà tant el Sevilla? Sí. Pensa que el Barça té un partit menys i hem de jugar contra el Sevilla encara. És viable. Qui és el del partit menys? Contra qui ens toca? El Raig de Vallecas. Home, que l'hauríem de guanyar. Ai, Déu meu. Bueno, tenim alguna més a afegir? Hem d'analitzar alguna més? Jo no tinc res més a afegir. Jo crec que tampoc. Que compreu molta cervesa, que la cosa s'està acabant. S'està fotent xunga. Ojo, aquí que tenim això... Aquí tenim un promàs. Escolta, al Virutime podries parlar sobre el tema Ucraïna i Rússia, com afecta la cervesa. Sí. De fet, mira, ara estic preparant un... Mira, em faig una mica de publicitat. Estic preparant un programa que sortirà el dijous que ve, que serà la relació entre la cervesa i la dona al llarg de la història. Quina relació han tingut l'una amb l'altra i com ha influït la dona amb la cervesa. En el pròxim sí que podria fer el que està passant a Ucraïna, aviam com evoluciona la cosa, aviam si salta ja el pepinac, ens anem tots a la merda, o en contraposició no passa res i seguim les nostres vides com hem fet sempre fins que acabi petant algo i ja està. Però sí, algo tinc pensat fer. Algo hauré de fer, perquè almenys a nosaltres el preu de la cervesa ens pujarà. Perfecte. El preu de cost. Llavors, clar, també acabareu pillant. Pues sí. Molt bé, pues... Sí. Pues 12 i 15 del migdia d'aquest preciós 12 de març de 2022. Acabem aquí el nostre programa. Què heu de fer? Recorda-ho, Marc, què han de fer els nostres teleespectadors? Subscriure-se i campaneta. Ho heu de comentar també i ho podeu compartir si teniu algú que els agrada aquests programes, interessats en futbol o el que us vingui de gust. Dit això... I si no us agrada, us foteu i feu-ho també. I també ho feu. Però ens despedim? Salut i puta Espanya. Ciao, pescaus.